bajada con la que es. Que s'han baixat els preus, que hem de deixar aquí, ho hem de deixar aquí i Paco, endavant. Esto es Papá Noel. Això és tal la vostra experiència de tu vida dedicada a temes polèmics quotidians i de gresca. Es trobareu tots els dimarts a partir del dimarts. En repetició, a les 8 de la tarda i diumenges a les 12 del migdia. A prop de Vilamalla, 579, la vostra emissora. Sí, voldria una samarreta d'aquestes tan... Cada què és? Internauta.